exposición es muy específica en el que ensenya. Es habitatge social, fet a Barcelona, los darrers 5 años, y estem veient el pasado, el presente y el futuro. Y, a més, una cosa muy extraña, que normalmente no es fa, que es veure las finalistas y las que han perdut, no? Es las arquitecturas que no es construirán mai. Hay cosas que de alguna manera se han de trabajar desde las escuelas de arquitectura, ¿no? Els fer projectes, els fer debats, fer tallers, etc. No? Aquí el que s'exposa són 5 projectes per Bon Pastor i 10 projectes que ara s'estan construint. Molts dels professors i professores són autors d'aquests projectes. Llavors és molt important que això ho coneguin els estudiants.